Molt bona vesprada, benvinguts al 3 de Magasina Teresa Fort. Saludem des de l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia. Avui anem a parlar de promocionar hàbits saludables en l'àmbit educatiu, en la ciutat de Gandia concretament, perquè des del Departament de Sanitat i Polítiques Saludables eh, que gestiona la regidora Lidomina Gil, es posa en marxa una sèrie de tallers, de programes que s'oferixen als diferents centres educatius, col·legis, instituts de la ciutat de Gandia. Per a què? Per a treballar, per exemple, en matèries com el bullying, els trastorns alimentaris, l'alcohol, eh, també eh, l'ús o el mal ús de les noves tecnologies. De tot això donant consells i veure quines serien eh, senyals d'alerta al, eh, per a pares i mares de tot això parlem en el magazín de TeleSafor d'avui. promocionar la salut en l'àmbit educatiu. Esa és la idea que anem a desenvolupar en aquesta xerradeta que anem a fer en aquest raconet de l'hotel RH Bairena, sí, en la platja de Gandia. Eh, són els diferents centres i instituts de Gandia que estan involucrats en aquestes activitats. Ells trien entre els diferents programes que se'ls facilita, se'ls posa damunt la taula des de l'Ajuntament de Gandia, en concret des de la Regidoria de Sanitat i Polítiques Saludables. I la seva responsable, Lidomina Gil, les acompanya. Lidomina, molt bona vesprada. Bona vesprada. Gràcies per tornar a acompanyar-nos per parlar d'aquestes iniciatives que volen fomentar la salut entre llavis ja saludables, entre, entre joves escolars de, de Gandia, que suposa que omplen de satisfacció no? poder treballar aquestes idees. Doncs sí, la veritat és que estem molt contents perquè ja són des d'aquesta legislatura que es va crear d'una forma ja més potent el que és l'àrea meua de salut i polítiques saludables, tot doncs el que fem és ofertar als centres educatius dintre d'aquest marc, com tu has dit, de política saludable, tots mm. un, uns programes que els centres educatius, depenent de les seues necessitats o de, de o de les situacions que estan tenint o les problemàtiques, mm. pues, acullen a un programa o a un altre. Perfecte. Entrem al detall perquè hem de parlar de programes que treballen el bullying, l'assetjament escolar, eh, conductes alimentàries, alimentàries, eh, el consum d'alcohol, evitar el consum d'alcohol i eh, parlem també de l'ús de les TICs, de les noves tecnologies. Entrem al detall i ho fem també amb Càtia Banyuls, eh, que és psicòloga del Departament de Sanitat i Polítiques Saludables de Gandia. Hola. Càtia, bona vesprada. Hola, què tal? Bueno, la veritat és que quan vas parlar amb Càtia per a, per a veure com podíem desenvolupar aquesta història, eh, podíem omplir mm. tota una setmana de programa per a parlar dels diferents programes. Eh, però en dir, parlem de bullying, d'assetjament escolar, de conductes alimentàries, d'alcohol i de les tics. Eh, Càtia, mm, si et sembla, comencem a parlar del bullying, uh -huh. assetjament eh, escolar. Eh, bueno, van adreçats els programes, són joves d'entre 12 i 16 anys, no? cadascú tria el programa que vol. Sí, eh, nosaltres ofertem als centres educatius i ells trien un poc, pues, si l'any passat per exemple van triar eh, assetjament, uh -huh. pues este any puc triar eh, trastorns de conducta alimentària. Sí que és de veres que molts centres repetissin inclús, perquè diuen com és bo que ho mantinguem i que tornem a donar la xerrada, te ho tornen a demanar, en la sí. qual fantàstic. Ah, I el tema de l'assetjament, eh, comenta'm, està desenvolupant-se, eh, hi haurà una metodologia, es parlarà de diferents conceptes no, relacionats amb l'assetjament escolar. Sí, mira, jo sóc la persona que va al centre, junten alguna altra companyera, en algun cas se donen altres xerrades d'aquest tipus a nivell comunitari, però en concret jo que vaig als centres educatius, Eh, yo lo que doné es el tema del acoso escolar tipos de acoso ahora sí. desgraciadamente también está el ciberacoso ah. eh, en auge por desgracia eh, el perfil un poco del chique que puede sufrir el acoso qué pueden hacer per denunciar o qué pueden hacer si vegan un I molt important, una cosa que jo diguem, inculque molt és els testigos silenciosos, no? Sí. xiquets que ho veuen, que per por no denuncien i que també és una labor que jo intente en aquestes xerrades, el poquet, el poquet que estic en el centre, ah. per lo menos potenciar no? Eixa, eixa labor. Clar, perquè diguem que... Eh... Clar, parlant del, del testigo silencioso, mm. ve al cap també el tema de la violència de gènere, sí. eh, que també es dona que si eres testic, veus mm. algun tipus d'agressió, no calles, perquè si no seràs partícip. Claro. I en aquest cas passa el mateix. Claro, lo mateix. I de fet, jo moltes vegades em pregunten, és es que clar, si no es defen el xiquet o no es defen la xiqueta, i si m'ho fan a mi, que jo ho puc entendre, que és normal que tu tingues por i que te done por, que te passi a tu, però és el que jo comento en les xerrades, si sou 20 alumnes eh, contra una persona que fa l'agressió, la paralitzeu, detingueu claro. totalment aquest cas, en el qual agarreu la pressió de grup a alguna cosa bo. Mm, clar, fer sentir a l'agressor, fer-lo sentir víctima no? en aquest cas, per a que també eh, canviar un poc el, els valors que en al cap. Efectivament, i també treballant en l'agressor, perquè de vegades els xiques quan tenen aquesta conducta és per unes situacions que tenen a lo millor, mm. saps, en la seva família o en el seu entorn, no, i que també li pots reconduir a aquest agressor, a ese aquest xiquet, per aquesta conducta, perquè no sap per què a vegades per què està fent, o quan li preguntes per què li fas això a un company, i doncs pues, no sé, pues, perquè no m'agrada les seues ulleres, o perquè no m'agrada això reconduir -ho jo també volia comentar-vos que encara que el programa es comença en 12 anys, en el mateix programa tenim el que seria Habilitats per la Vida i el programa Prevenint per a Viure, que són programes que fomenten l'autoestima i així es comencem amb més menudets, es comencem en primària, sí. perquè encara que no és l'assetjament escolar, que és els 12 anys, comencem des de també els perquè ja està donant-se el cas que hi ha més d'un 10% ja d'assetjament en xiquets de 7 anys, fixeu-vos això. De 7 anys? De 7 anys, o sigui, que n'hi ha una prevalència, o sigui, en aquests moments, que està baixant l'assetjament ja ha xiquets menuts. O sigui, per tant, en això treballem, en no es diu assetjament, però treballem també el tema d'aixòs valors, de l'autoestima, per a fer que els xiquets ells mateixos sàpiguen fer i després també per inculcar-los això que estava dient, que un xiquet quan uns xiquets veuen que està passant alguna cosa, que el dir-ho no és que siga un xivato, mm, o sigui, no estàs siguent de xivato, sinó que estàs ajudant a un company mateix. Clar, podria ser I... una persona valenta, en comptes d'un xivato. Llavors, transformar això, perquè moltes vegades el xiquet que ho veu no s'atreveix a dir-ho perquè diu, els meus companys me diran que sóc un xivato, que estic fent una cosa que no pertoca. Mm. Per tant, treballem també, la Càtia en el programa este, està treballant això, i després pues, un altre tema molt important també en els professors. La percepció de saber quan un xiquet està patint tot perquè, ah, perquè hi ha uns, uns senyals d'alerta no? Efecti efectivament, el tema de que si un xiquet, doncs pues, mira, està a, millor, és, eh, a sol, és en el pati, que es queda d'això un xiquet a lo millor que no vol anar a la classe els pares també tenen que tenir aquesta percepció, que no, eh, no vol anar a, a l'escola, o sigui, sea, n'hi ha uns, alguns símptomes, bueno, ara la Càtia vos explicarà millor que ella, sí. més especialista però hi ha coses que això el mestre també ha de tenir aquesta percepció i després també el tema de, com ha dit molt bé Càtia, de crear el grup per a que es en defensa d'aquella persona, perquè a vegades són temes, o sea, que només són per algun tema puntual que va fer-li molt de males. I després sí. Tot, el ciberacoso sí que avui dia està molt, i fica't, està baixant a l'edat de 7 anys, jo crec que ahí sí que tenim una responsabilitat, els pares, molt important. Mm. De, de, veure en un mòbil un xiquet a aquesta edat, no pot ser que pugui estar fent això a un company. I no. això són burles a través del mòbil, de, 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 de fer fotos o, o treure imatges que no, que no són boniques, o sea, però, però, això es té que controlar d'una manera important per part de les famílies. Jo crec mm. que, que en el tema de ciberacoso, en, a, a, a nivell nivell de, de, mòbils o de lo que seria noves tecnologies, sí que tenim molta vora eh, la família. Eh? Sí. Eh, clar, perquè estem parlant, de, Càtia, d'edats, de, de, de eh, ja ho ha dit fins a mm. 7 mm. arribar a aquest assetjament, sí. d'edats molt vulnerables sí. i que això es pot marcar per a la resta de la seva vida, com, sí. quan adults. Per a tota la vida. Vull dir, jo treballo en Xem Major també i moltes vegades tenen seqüeles eh, que en aquest moment de la vida no es passa res i tires un poc del fil i te dones compte que és perquè han patit eh, assetjament escolar, mm. en el qual són eh, terribles les seqüeles que li deixes a un xiquet. Sí. Mm. Eh, ja que estem parlant del ciberassetjament, eh, mm. ciberacoso escolar, eh, clar, també hi ha un curs... Eh, sobre les TICs, mm -hmm. que també és important eh, perquè cada vegada a edats més tempranes fan ús d'aquestes sí. noves tecnologies els joves i es tracta de, sí, que facin un ús, però un bon ús, no? Suposa que aquest és l'objectiu d'aquest programa mm -hmm. que també doreu a través del Departament de, de Sanitat i Polítiques Saludables de Gandia. Clar, el que nosaltres hem vist al llarg d'aquests anys de, de treball és es que n'hi ha un abús d'unes hores de, de eh, mirar el mòbil, de mirar les xarxes socials, sí. eh, molt important. Vull dir, jo me'n vaig a les classes, jo pregunto quantes hores esteu mirant el WhatsApp, eh, Instagram, Facebook, lo que siga, i jo me sorprèn la quantitat d'hores que es tiren i de lo poc perillós eh, que es pensen que és tot. Eh, clar, no són conscients realment de lo no, que tenen entre mans. No, clar, i els pares ahir és de veres, com dia l'Iduvina, tenen una labor fundamental d'educar-los i de, ser, de fer-los xiquets responsables i en jo d'això moltes vegades també són un exemple fatal de les hores que es tiren, clar. Mm. I en aquest cas, en el programa parleu, Càtia, eh, dels de, que són telèfon, uh -huh. xarxes socials, internet, apps i videojocs. Això són les ferramentes que, que te valleu, els escenaris. Sí, eh, de normal, eh, quan tu heu demana un col·le, el que dius és, eh, teniu alguna preferència, preferiu que es parli del telèfon, de... el que estem donant-se compte és que hem que fer un, un treball conjunt, perquè al final, eh, si te centres en un tema, deixes els altres temes de costat quan són igual d'importants i de rellevants. Mm. Suposa que la incidència de ser malús eh, mm. serà un percentatge que si realment foren conscients eh, es podria fer una idea, però si mm. ho coneguérem, ens sorprendria, en fins i si tot, no? Sí, i de fet jo eh, me sorprèn de coses, fins i l'altre dia em vaig enterar en un centre educatiu, per exemple, que n'hi ha grups fins i burlar-se d'un company en WhatsApp, en el qual cosa hem de mesclar un poc el aprofitar el treball en les tecnologies i l'ús responsable en altres temes, el que estic comentant, te, no? de l'assetjament, que utilitzen alguna que pot ser tan bo per algo tan roïna. Sí, suposo que este, esta qüestió de, de, les se eh, li domina, eh, havia d'estar de en el programa que s'oferta des del departament que vostè eh, gestiona en l'Ajuntament sí, de Gandia. Sí, i també saps que un tema molt important és que han de tenir en compte que els pares han de ser conscients que eh, això que avui en dia passa li pot perjudicar el seu fill des de ser uns anys. Mm. o sigui, aquelles imatges saber què puguin passar, no només en aquest sí. moment que li poden crear un conflicte al xiquet o a la xiqueta, sinó que li va perjudicar en un futur, per a per a un treball, o sigui, tot allò que queda en les xarxes no s'elimina, com vosaltres sabeu molt bé, sí. els que esteu en, en comunicació. Per tant, això en, en un futur li pot fer mal. I però, un altre tema molt important és que jo sí que demane als pares, pel que deia abans, que d'una manera tenen una responsabilitat, que no tinguin por a tindre les claus dels seus fills. O sigui, és un fill menor, tenen ells el dret de poder tenir les claus per a poder accedir. I també de les seues imatges dels seus fills tenen que cuidar-los, sap això és la formació en l'escola, que quan tu, a través d'entrant en programes, avui mateix, jo veia en la televisió, este matí estàvem contant els retos, no els challenges que n'hi ha ara de moda, que a través d'Instagram pues, es troben per ser qui, d'alguna manera, et van a mirar més, eh, per ser un trending topic d'aquest, doncs pues, què estan fent? Doncs sí. potser pues el tema de fire challenge, que es tiren foc, es cremen i s'apaguen el foc, això és, és m'entens? ¿me ah. Per a fer minut, no ¿me m'entens? Per tant, hem de tenir molt en compte, hem de tenir el control sobre Instagram, que els seus fills poden tenir Instagram o estar ahí, però tenen que poder tenir un d'ells que només pot accedir a Instagram a aquelles persones que vulgui, el pare o que vulgui sí. la persona. O sigui, és important, per tant, aquest coneixement que donem a tots els xiquets, saben molt bé, les noves tecnologies dic, són molt bones, però poden ser molt roïns. Ara hem vist també un altre dels xanets que n'hi ha ara, de retos que estan reptes que estan fent-se, és a millor un xiquet que desaparega 48 hores i que estigui perdut, fixeu-vos, o sigui, un, repte que que, través, i... per, per un repte que a través, un repte que els pares es té, en això, fins que no es mobilitzi la policia a tot el món, no s'acaba aquest repte, mm. Entonces, això has d'estar controlat per els pares. Per tant, tota la informació que es pugui donar, que puguen rebre xiques de que poden utilitzar això i després també quan tenen un ciberacoso també posar un contacte en el, o si no tenen els pares per la confiança en el tutor o una amic, en aquella persona que tinguen mantes de que la seva imatge està utilitzant-se o que estan fent la ICE ciberacoso, han de contar, han de tindre la confiança de que no passa res, de que anem a intervindre perquè a partir d'ahir bueno, hem vist ara fa poc, bueno, ahir també mateix en mitjans de comunicació, d'una xiqueta que havia eh, una, establit una relació, una menor, una persona que l'havia havia enganyat 35 anys i que l'havia raptat al final. O sea, estem parlant de que els pares són conscients, l'escola és formadora i nosaltres com a ajuntament o com a entitats tenim l'obligació de formar a la gent, però després ha d'haver importantíssim un control dels pares perquè claro. estan parlant de menors, mm -hmm. de, de xiquets que, que d'alguna manera són molt vulnerables eh, i per tant no tenen tota la informació però els pares i mares sí que la tenen. Sí, la tenen. sí i per exemple, també, eh, aquests dies se sentia també el testimoni d'una professora que deia, per exemple, eh, evitar que en l'habitació dels xiquets ni no hi hagi ni televisor, ni el mòbil, ni el portàtil, tot això fora, en espais comuns de la, de la casa, suposo que això seria una de les, de les solucions. Altre dels eh, programes, dels tallers eh, que Càtia dueu a terme en els centres, eh, en els, col·legis, instituts de Gandia, que així volen adherir-se al programa, és sobre la prevenció de, del consum de l'alcohol. I és que estem parlant que el, cada vegada, en edats eh, més eh, tempranes, el consumir l'alcohol forma part habitual del temps de l'oci juvenil. Sí, així n'hi no ha un problema que és el bebedor social, que se sent molt, però els xiquets d'aquestes edats no tenen eixa percepció, ni de que beuen massa, ni de que és perillós veure a eixes edats, ni res. Jo parlo amb els xiquets de 14-15 anys i em diuen, però si me tomo una copa eh, no passa nada. Cuida'l honeste, no passa nada, perquè és gent molt jove, gent que no controla moltes vegades el que fa i hasta on te pot perjudicar i és important arribar però sobretot conscienciar de, de què és més perillós de lo que pensen, no tenen aquesta sí. percepció de risc i és fonamental treballar-la. I ahí com s'està treballa? donant-los eh, tota la informació de que pot eh, provocar el consum d'alcohol? Sí, bueno, jo per exemple en les meues sessions soc molt eh, material molt visual, eh, mm. que se queden molt impactats però crec que és el que tenen que fer, perquè si no són conscients i jo els parle i es queden un Eh, en, en eh, sí, en paraules al final no fa res. Jo els fiqué vídeos d'accidents, els fiqué vídeos de coses impactants que diuen això me pot passar si me prenc una copa només d'alcohol, Sí. I crec que és per un més arribes, eh? en algo que veu en visual o en conèixer a algú que li ha passat algo i és quan més pregunten i és quan més interessen. En aquests casos, eh, clar, un poc per, per veure la reacció de, de sí. l'alumnat, eh, que estem, estem, parlant de tots els 16 anys, jo no sé en aquest cas de la previsió del consum d'alcohol eh, si es manegem en aquesta franja d'edats de sí. o es concentra en alguna, es de 12 a 16 anys. La reacció que tenen, eh, estan predisposats a atendre, Eh, ¿Están receptores en, en, en esta clase de, de charrades, de talleres? ¿O claro, van de... Esto no va conmigo. No, Supose sí. hi haurà de tot, també. Normalment, eh, ells pensen, ui, que rotllo ve esta xica a contar-me els de l'alcohol, que m'ho sé massa. Mm. Per això jo, este taller en concret sí que el faig molt visual, quan te comente, perquè pense que se queden molt impactats. Mm. Eh, és a dir, ells pensen que saben lo que és, pense que saben eh, pues no passar res i si ve una copeta al fin de setmana, però després quan ja expliqué el contingut es queden un poc, ai, això no ho sabia, no? igual sí. que en altres substàncies, per exemple. Mm. Pensen que saben més del que saben. Clar. I jo en aquest cas suposo que eh, com a administració pública l'Ajuntament eh, està en l'obligació perquè estem diguem eh, que és un, un enemic gegant l'alcohol perquè és una droga que està socialment admesa eh, i ja no parlem, de fet quan es parla es parla d'alcohol i drogues, en quant a l'alcohol és una droga. Efectivament. No, i de fet, fiqui les enquestes que fem a la gent jove, el 90% de la gent jove que està d'a, pues, diuen que sí que és una droga. O sigui, sea, els mateixos joves diuen, ah. diuen que sí. Però després, quan se trata del consum, estem parlant, com tu havies dit, que la prevalència està en 13 anys ja, i les xiques 13,5, o sigui, sea, d'entrar. d'entrada. I el tema és que el 60% es comença a veure... Eh? I d'aquest 60%, el 45% que comença continua seguint bebedor. Mm -hmm. O sigui, el més greu és que aquestes persones que es comencen, sobretot com tu molt bé has dit, perquè és un tema cultural d'alguna manera de les nostres festes, es comencen sobretot en festes com, com el que seria el tema de falles, tema d'actes de, de d'això, continuen en aniversaris. Sí. En Nadal, veus, no és una època que puja a l'estadística, que és una cosa eh, per a tenir en compte, però no és, però sí que és que s'inicien, que són aniversaris, el que són festes, com podríem parlar les falles, tot continua aquesta prevalència de quasi un 45% que ja passen a ser grans bebedors. I després tenim el tema, que ara està molt de moda en el tema anglès, amb el que es diu els binge drinking, que vol dir que són gent que consumeixen molt poc de temps, sis begudes, com a mínim, i les xiques estan en cinc begudes. És una, això, competició. una competició és una moda que està, bueno, vamos a, beber, a ver, a i això és un tema que està anant cada vegada més endavant entre la gent jove mm -hmm. per tant, com tu molt bé has dit o sigui, ahir n'hi ha un tema que és quan tu es trates a ell, ho, ho entenen però sí que és veritat que les campanyes que nosaltres hem fet i que hem portat endavant, tant en control avacult com ara com des del departament, on ens en el programa, que, que anar en espais que estan de molt d'oci, que estan ells és molt complicat d'entrar-los, no? És per on sí. entrem, entrem en la línia de dir, mira, per almenys tu, si estàs bevent, pues quan d'això preneu ja, per a hidratar-te, per a que no deixo... Si veus a un company que està en situació, avisa, avisa perquè que vagi a bé la policia, l'ambulància, que no el deixeu abandonat. Després en el tema de sexe, si vas en aquest moment, com tu has begut molt, no saps el que fas, el sexe segur, sí. el respecte, o sea, el tema de soroll, o si sea, anem a treballar ahí, després tot el que el que dius, evitar aquest consum que se quede d'alguna manera, com hem dit, que siga continu, sinó de que valore que encara no estan formats el seu cos i que tot mm. això és una droga que va fer que el dia de demà pues, pugui tindre problemes tant de tema de petge, de passa factura. Mm. Eh, la veritat és que són fronts eh, complicats de treballar, suposa, i més en, en, en xiquets adolescents que... que mm. És complicat treballar aquestes matèries. Sí, és complicat més que res perquè, a més, Gandia eh... Papá y papá mal te muchísima festa eh, y entonces pues lo que diubli Liduina... no el tema de falles el tema de que un chiquete son paren en o 13 años es una casalleta que no pasa red es sí. una copeta que no pasa red entonces claro ahí es muy complicado y no a veces roim pero el papá y la mamá te donen cuando estás en la falla claro es muy no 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 por favor que, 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 no. Que arregles, <laughs> que, pero que sí que <laughs> que han de fixar que en las grandes festes de eh, alguna manera eh, també no ens ajuden les campanyes que n'hi ha publicitàries. El consum sí. està en les nostres televisions, està a tot arreu. Mentre sempre diu un respons consum responsable, fiquen consum mm. responsable. Però una persona jove que està en un grup d'amics, eh, fins a quin punt és el consum responsable? Entonces, mm Entonces, jo crec que lluitem com un tema també cultural, no? social, sí. i, i, això és molt, molt... Però sí que jo crec que hem de tenir la responsabilitat de que moltes persones pues, tenen accidents pues, per culpa de d'aquesta beguda d'alcohol, mateix que tenen, després tenen a millor conseqüències que no, com el tema de salut, que després no, no va canviar. Una persona que està consumint con, des de 12 o 13 anys alcohol, al final quan arriba a mateix una edat de 30 anys, ja té uns problemes greus, pot, pot sí. tenir una cirrosi, pot... o sigui sea, que van, mm. d'alguna manera va perjudicar-los. Ah. Eh? Es queda però jo no voldria deixar de, de fer menció a l'altre programa que també desenvolupeu en Gandia, en els centres escolars, instituts i col·legis, eh, que té molta a veure també en aquestes influències externes eh, que t'afecten d'aquestes edats i que després també poden passar factura de majors com són les eh, prevenció de trastorns de la conducta alimentària. Mm. Ay, clar, hi ha molts models tòxics que es venen des de des de l'exterior, que també influeixen i també desenvolupeu això en el, en el Centre de Veritat, en el programa, CATIA? Sí, eh, tenim la sort que este sí que solem repetir-lo perquè tots els anys està molt bé la conscienciació, sempre els col·les diuen pues, ens encanta que ho facis perquè no són conscients del perill de les publicitats, dels estereotipos un poc erronis, de lo que és bonico, lo que és llet, vull dir, de com es burlen d'una xiqueta o d'un xiquet en un cert físic. Sí eh, i les conseqüències que poden tindre en que aquest xiquet, si no té una bona autoestima, el fas pols i, i li pots començar a derivar en, una, en un trastorn de conducta alimentària, sense mm. més ni menys. Clar, eh, perquè són els sistemes, els hàbits eh, d'alimentació també és una constant eh, per a treballar, veritat. Efectivament, este programa d'alguna manera li ajuda molt a aquests xiquets que tenen millor un problema per algun tipus de vegades, que sabe, el programa d'alimentació ha ajudat molt a reconduir els hàbits alimentaris, sí. de fet que tenim famílies que ens han dit, gràcies a este programa de que en casa han tingut que cuinar i tingut... pues nosaltres hem reconduït la manera de... i hem ajudat a aquests xiquets mm. independentment d'aquells que tinguen una problemàtica, com el bé dir Càtia perquè pues, les mitjans de comunicació avui en bon dia ens donen uns estereotips de, que sembla que que tot el món sí. ser esbelto, guapo, i altres, no és aixina, perquè la vida no és aixina, i no tots som aixina, però sobretot... Vostra, efectivament, entonces, en treballant per a que els xiquets no tinguin en compte això, que respeten. Es basa un tema en el tema de, de lo que és la formació en valors i en el respecte al de més, no? Mm. Has de respetar el teu company perquè ell és d'aquesta manera, perquè té aquesta estructura o aquesta cos, no tens que burlar-te, entonces, és treballar això i després treballar en aquells personetes que ja han entrat per algun problema, m'entens, en un en un procés ja que ja necessita una atenció mèdica, pues, també és important des del que seria detectar-los i ajudar-los sí. antes de que empitjoren. Eh? I ahí l'autoestima també és important. Importantíssima importantíssima. a més, en tots, en els quatre que hem estat mencionant, sí. és igual d'important per uns que per altres, perquè sense l'autoestima no fa res. Mm. Perfecte, posem el molt interessant d'aquesta xerradeta, la veritat és que són, són qüestions que, que donen per a treballar molt i així mm. està fent-se des del Departament de, de Sanitat i Polítiques Saludables de l'Ajuntament de Gandia i molt interessant perquè parlem d'hàbits mm. que, pues, que es passa factura i de, es poden corregir en prevenció. Mm. Moltes gràcies, eh, Lidia com a regidora de Sanitat i Polítiques Saludables de Gandia, Càtia Banyús com a psicòloga d'aquest Departament Municipal, moltíssimes gràcies. Gràcies I a seguir treballant eh, per la salut dels més eh, joves, perquè en un futur no no s'ha repetit de, de res. Moltes gràcies. A Posem ja el punt i final, però els convidem ara a visitar una exposició que ocupa el campus de Gandia de la Universitat Politécnica de València. Es tracta d'una exposició fotogràfica amb obres d'Alba Ramírez, una jove que ens convida a aquesta exposició en el CRAI del campus de Gandia. Com ella diu, la desgràcia de la dona consisteix en que no se la convida a lluitar pel seu compte. Eh, amb el segon sexe de Simone de Beauvoir de 1948, ella va decidir, Alba, utilitzar la biologia de la dona com a fil conductor de l'exposició. Ella assegura que no és la justificació de la nostra opressió. Malgrat això, condiciona la vida de les dones fins al punt de trobar-nos alienes. És ahir on es dona un conflicte entre espècie i e individu. Fem el punt de final. De la nostra part, no res més. Gràcies eh, per la seva atenció. Esperem que hagi estat eh, d'interès aquesta qüestió que hem posat damunt la taula. Sobretot, pares i mares, prenguem bona nota eh, per evitar problemes futurs. Moltes gràcies. Ja sabem, si tenen ganes de més, on trobar-nos? Així, en el racó de Magazine de Teresa